de presentar a nuestros compañeros. Carmen va a leer un manifiesto en el que recogemos todas nuestras ideas. Muchas gracias. Vinga, que estic sentint l'Alcoia comptar per ahir, A veure això. Molt bona vesprada a tots i a totes. Com molt bé ha dit la meva companya Palmira, em dic Carme, i soc mare, no de qualsevol xiquet, d'este xiquet. Ell és Pau, ell és paralític cerebral, ell és molt especial perquè té 10 anys, però no es comunica en paraules, i per això necessita un intèrpret, i així està sa mare per a fer de portaveu. De veres, sé que este sentit el patiu tots vosaltres també, que sí, molts. Mira com el dieu que sí. Bé, jo volia presentar-vos el Pau, era precís. Passarem a llegir el manifest que hem elaborat totes les plataformes, que som 15 hores d'ara, i que pensem que és un sentir no sols dels col·lectius que estem treballant perquè s'apliqui la llei de dependència, sinó un sentir de tots i totes les que esteu ací, i així no ho hem demostrat. Hem omplit València de color taronja i ho tornarem a fer si no mos fan cas. És així? Sí! Ens hem mobilitzat famílies, persones en situació de dependència, professionals, sindicats, partits polítics i la ciutadania en general, en un exercici de democràcia, per a recordar-nos als nostres governants amb respecte i fermesa les seues obligacions. Tenim, per tant, la vocació pedagògica d'explicar-los que el fàcil no ha de fer-ho difícil i el possible impossible, que l'aplicació de la llei de promoció de l'autonomia i atenció a situacions de dependència no pot semblar una carrera interminable d'obstacles per arribar a una meta i acabar preguntant-nos quina meta. En aquest sentit i amb aquesta vocació pedagògica volem convidar-los a imaginar un país, el País Valencià, que desplegara la mateixa eficàcia en la gestió, inversió pública i infraestructures que ha desplegat per a esdeveniments internacionals com la Fórmula 1 o la Copa de l'Amèrica. Imaginem un país, el nostre país, que complira amb l'imperatiu legal que suposa el reconeixement del dret a l'atenció de situacions de dependència i la promoció de l'autonomia personal. I en aquest exercici d'imaginació tenim clar que allò que demanem no són somnis, no són impossibles, que és fàcil, que altres comunitats autònomes estan fent-ho ja, Castella i Lleó, Andalusia, Aragó i País Basc, entre altres. I tan sols ens queda preguntar-nos, per què imaginen el món al revés? Per què el fàcil ho fan difícil? És tan difícil divulgar el nou dret que reconeix la llei i informar directament a la població sense telèfons de l'esperança i amb atenció prestada per funcionaris de l'administració? És tan difícil complir amb un procediment administratiu que suposa un període màxim de 9 mesos entre la sol·licitud i el reconeixement de la prestació econòmica o el servei? És tan difícil que la porta d'entrada al sistema siguin els serveis socials municipals, amb experiència reconeguda per la seva proximitat a la població? És tan difícil que el catàleg de serveis i prestacions que reconeix la llei siga posat a disposició de la situació particular que pateix la persona i el seu entorn? És tan difícil distingir serveis de promoció d'autonomia personal, com són els centres ocupacionals, dels centres d'atenció a situacions de dependència, com són els centres de dia? És tan difícil potenciar els serveis generadors d'ocupació enfront de les prestacions econòmiques? És tan difícil fer compatibles serveis
que es complementen i que són mútuament necessaris per a fer possible la qualitat de vida de les persones en situació de dependència i el seu entorn? És tan difícil emprar els gairebé 111 milions d'euros del conveni de col·laboració i els 36 milions d'euros del Pla 1 per a fer efectiu el catàleg de serveis i prestacions per la xarxa pública? És tan difícil exercir la responsabilitat pública i controlar allò que es presta, qui ho presta i com ho presta? És tan difícil prioritzar els interessos de ciutadans i ciutadanes, de tots i totes, enfront dels interessos privats i mercantils? És tan difícil? Jo també penso com nosaltres. Totes aquestes preguntes tenen una resposta clara. No només és fàcil, sinó que també és possible. El que em resulta impossible de suportar als dependents és que en el 2007 es retornaren al govern central la quantitat de 595 milions d'euros i que en el 2008 es deixaren de rebre 22 milions d'euros per la ineficient gestió i l'aplicació d'esta llei. No és possible que siguem la penúltima comunitat autònoma en nombre de sol·licituds d'atenció a la situació de dependència. No és possible. És insuportable que hagin mort més de 6.000 persones en el transcurs d'aquests 2 anys i 5 mesos esperant una resposta a la seva situació. És inacceptable que no s'hagi reconegut ni una sola prestació d'assistent personal, ni una. És il·legal que no es reconega la retroactivitat des del moment de la sol·licitud. No és just que s'estiga privatitzant el servei d'ajuda a domicili. No és just. No és possible que es potencien les prestacions econòmiques enfront dels serveis. No és possible tampoc. I a més és desesperant que hagin de transcórrer una mitjana de 582 dies des de que es fa la sol·licitud fins al reconeixement efectiu del dret. Les valencianes i valencians estem farts de que ens destrossen la llei i com no estem disposats a donar un pas enrere dels drets socials, sabeu què volem? Exigim la dimissió de